Aquest any no. S'ha de reinventar. Ja fa anys que ho diem. Sí. Oh. No ho sé. No ho sé. És que, clar, ho tinc tan interioritzat que és la ciutat de les roses que ara buscar una cosa seria com postís, no? No ho sé. Sí. Quan tinguem la independència, i jo crec que després, al cap d'uns anys, quan tot el nivell econòmic de la Generalitat es pugui fer, ens ho puguin ajudar a pagar, augmentaria les places d'aparcament gratuït al centre de la ciutat, perquè n'hi ha, doncs això, perquè n'hi ha molt poques, si és que n'hi ha, i les poques que hi ha totes són de pagament. I a la resta de la ciutat, tot i que també hi ha algunes zones blaves, però en general la majoria són sense pagar. Poc participatiu. M'ha agradat més. M'ha agradat més. Doncs no t'ho sé dir. Bé, s'han posat molt amb les polítiques socials, ha sigut el primer que han fet, per tant, amb això s'ha de valorar positivament. Doncs que no han comptat ni amb la ciutadania ni amb els partits de l'oposició i no se'n donen compte que són minoria i que necessiten de més aportacions de la resta de gent, no perquè facin el nostre programa, però sí per incorporar-les i sentir-se els ciutadans en general més seus. Bé, el fet que hagin intentat començar a fer alguna cosa de participació i que hagin deixat escollir a la gent els 400.000 euros que ens gastarem a l'estiu, en què invertirem a l'estiu en coses de poca importància, però importants, o sigui, de poca importància econòmica, però importants per la gent. Això m'ha sorprès i m'ha agradat i penso que tot hauria d'anar cap a aquest camí. El Partit Socialista en general, jo crec que no estan complint el programa que van prometre els ciutadans i això, jo crec que és horrorós. Sí, molt, llarguíssims. Part de la culpa la tenim tots, jo ho entenc, però sí, molt llargs, molt pesats i molt poc interessants pels ciutadans. Res de res. Penso que tot quedarà igual i que són inútils. El Trump segur que no. O sigui, no sé què votaria perquè tampoc les segueixo tant i no sóc americana, però salvant les distàncies, evidentment, a la Hillary Clinton, si és que estigués allà, m'imagino, però el que tinc molt clar és el que no votaria, que és el Trump. Fa molta por. D'entrada, el que està en qüestió no és si és refundació o si és partit nou. Jo estic pel partit nou, jo penso que s'ha governat i s'ha tingut un partit durant 30 i escaig d'anys que ha servit per l'autonomia, ara volem un partit per la República Catalana i jo abogo perquè aquest partit, que serà, i espero sigui més socialdemòcrata, doncs puguem entrar a molts dels barris que ara no entrem.